Avui som a Caldes de Montbui, som a la plaça de Can Rius, som amb la Teresa Sagrera i no és cap atzar que haguem quedat aquí. Teresa, per què hem quedat aquí? Doncs hem quedat aquí per parlar de la meva novel·la, El cor del balneari, que recentment ha sigut Premi Néstor Luján de novel·la històrica. I passa en un indret? I passa en un indret, passa aquí a Caldes, i està inspirat en el balneari Rius. O sigui, és el balneari Ventura, però està inspirat en el balneari Rius. Doncs ara coneixerem més a fons aquest balneari Ventura, aquesta novel·la que t'ha fet mereixedora del Premi Néstor Luján, que és el premi més important de novel·la històrica en català, i ho farem a dins, a Can Rius. Serà aquí a l'Infovallès. Teresa, som a la sala dels vitralls de Can Rius. Ara és un espai on s'hi fan moltes festes, molts actes, però en el seu moment era part d'aquest balneari Rius. Què et porta a tu per primera vegada aquí? Doncs jo tenia moltes ganes d'escriure sobre el segle XX. I un balneari és un lloc on conviuen gent molt diversa, de condició social molt diferent, i era molt fàcil de teixir unes relacions entre ells molt diverses. I llavors, al descobrir aquest balneari Rius, havia sigut tan esplendorós i que tenia el nivell de molts balnearis a nivell europeu, va ser com la guspira de, doncs mira, ja ho tenim, perquè Caldes en aquell moment era la vila termal per excel·lència de Catalunya. I llavors, quan vaig començar a fer una mica de recerca, vaig conèixer el balneari Rius, perquè abans no el coneixia. És una novel·la que comença l'any 1919, va explicant part també de l'evolució tant de Caldes com de la Catalunya de l'època. Evidentment, si ha estat un premi de novel·la històrica és perquè hi ha un rerefons històric que no sé com l'has vestit, com l'has teixit. Doncs la història de la Lola és la protagonista, que és una noia de 20 anys, quan comença la novel·la, arriba a la Font del Lleó. I la història de la Lola ens narra la novel·la en primera persona i la història seva, la història dels personatges, va avançant de la mà de la història de Caldes i de la història del país. És com una trena que veiem aquestes tres facetes diferents, aquests tres plànols diferents, en què anem veient l'evolució de la protagonista i l'evolució que fa social, política, econòmica al país i Caldes. No farem spoilers, però sí que hi ha retrats molt fidels de com era el Caldes d'aleshores, d'aquella gent que plomava els pollastres de tocar de la Font del Lleó, dels cistellers que treballaven un tros més avall. Per construir tot això, com ha estat la teva feina? Bé, afortunadament avui en dia, com més cap aquí vens a l'hora de construir una novel·la contemporània, doncs tens molts elements aquí. Tenir un arxiu ben dotat, que a més té una bona part de la informació, de la documentació digitalitzada, i llavors ha sigut més fàcil la tasca, poder treballar des de casa amb la hemeroteca local, les actes municipals de l'època, i tot això facilita, a part de totes les publicacions que hi ha a l'entorn del termalisme de Caldes, que són moltes també. I una mica això, ho he anat vestint, però clar, hi ha molta informació, hi ha fotografies, hi ha música, hi ha pintures, i tot això va fent, doncs va vestint aquesta novel·la, com tu molt bé dius. De fet, la Carme Jana, la regidora de Turisme i Termalisme, em deia fa uns dies, és que sembla que la Teresa s'hagi quedat a viure aquí, però en aquella època i ho hagi descrit tal qual. No sé quins feedbacks ha rebut més de gent de Caldes, potser. De la gent de Caldes, l'Alba, per exemple, l'Ambrós, que em va presentar, també em deia el mateix, que havia recollit bona part de la memòria aquesta local, que es va perdent, perquè hi ha una altra de les parts de Caldes que està molt retratada és la Pedrera i el Calderí, el tren. I diu, reculls molts oficis que ja s'han perdut, propis de la Pedrera o del mateix balneari, les banyadores. Són una part de recuperació d'aquesta memòria local. A vegades, quan fem novel·la històrica, sembla que t'hagis de remuntar sempre a grans gestes, i no té per què. O sigui, la memòria local també és història. De fet, hi ha també un recull de festes, la Festa Major, la Plec del Remei, els teatres i els ateneus, que hi havia, que alguns encara són vigents.
Sí, les entitats tenen un pes molt important com a punt de trobada local, no? El Círcul, l'Ateneu, el Centre Democràtic, perquè allà es couen aquestes relacions, no només a dins del balneari. El balneari és un establiment que té relació també. Els clients del balneari i els treballadors del balneari s'obren també a Caldes. Per tant, les festes, l'aplec, tot això forma part també del dia a dia d'aquells que conviuen a dins d'aquest local. Com és la teva manera d'escriure? Com planteges la història? És a dir, quan comences a escriure ja saps com acabarà? Tens un esquelet que vas desenvolupant? Sí, jo abans de començar a escriure la novel·la pròpiament dita, primer ve tot aquest procés d'una prèvia documentació, que la documentació no s'acaba mentre vas escrivint, però el pes gros per centrar-te a l'època i en el que vols explicar ja és previ, i després faig com un esquelet, com una escaleta completament desenvolupada per capítols. Les parets mestres, d'alguna manera, queden ja fetes i dibuixades. Després, si tu vols moure algun envà o vols canviar la pintura o elements que no modificaran l'estructura en si, ho pots fer perquè sempre hi ha un personatge, ai, mira, aquest personatge es pot quedar una mica més o l'acomiado abans, però els fonamentals i la trama i com acabarà ja ho tinc vestit des del començament, sí. La manera de parlar de cada un d'ells també és diferent, això no és tampoc casualitat. No, perquè hi ha com... Tu intentes fer aquests personatges el més polièdrics possible, que no siguin plans. Llavors, per fer-los realment de carn i os, d'alguna manera, per donar-los vida, és tot, no és només explicar com puguin ser físicament, que és el que menys importa a vegades, com parlen o si tenen alguna mania o algun tret que els caracteritzi o això. Doncs, per exemple, la Serafina, que és papizota, fa que cada vegada que sentis parlar papizot sàpigues que és la Serafina, o cada vegada que sentis el Vero Iricallar sàpigues que és la Llúcia, la cuinera. És això, és intentar vestir-los de la màxima característica que tu te'ls facis teus, que els visualitzis d'alguna manera. A nivell de vocabulari, potser és una percepció molt personal, tampoc em dedico a analitzar llibres, però sí que a mi m'ha transmès que és molt ric i que està molt treballat, i també penso que aquí darrere hi ha una voluntat. Sí, perquè a vegades, quan parlem de gènere històric, sembla que això no té importància, que només és trama i context, i no, jo crec que qualsevol novel·la, sigui del gènere que sigui, la trama, naturalment, té una importància cabdal perquè si tu t'avorreixes amb el que estàs llegint deixaràs el llibre, però el llenguatge, sigui el tipus de novel·la que sigui, ha de ser cuidat i ha de ser rigorós i hi ha una exigència de llenguatge, I jo intento repassar-ho i cuidar-ho al màxim i polir-ho i tornar-ho a llegir perquè penso que no té a veure amb el gènere literari, això. Com es rep un premi com el Néstor Luján? Es rep amb moltíssima il·lusió, perquè jo l'any 2012 vaig quedar finalista. Ho he vist. Confidències d'una reina. I clar, era la meva primera novel·la, vaig quedar just a les portes, que no hi havia hagut mai un finalista, perquè no està contemplat, van fer un accèssit. Llavors, no m'havia tornat a presentar, però tenia ganes d'aquest reconeixement perquè és una manera d'arribar a molts lectors. A part que és un copet a l'espatlla de vas pel bon camí, que a tots ens agrada, naturalment, és una manera de tenir molta més difusió, de poder arribar a molta més gent i, en definitiva, els que escrivim el que volem és això, arribar al màxim de públic. Per tant, així es rep, amb molta il·lusió. I és com quan estàs fent una cursa de fons, que l'escriptura una mica és això, i et pares amb un avituallament i et donen aquella ampolleta d'aigua i dius, oi, que bé, com la necessitava, ara ja puc continuar. Doncs una mica és això, jo ho rebo així. Tu ets de Sant Pere de Vilamajor, ets mestre. Soc mestre. Compagines l'exercici de mestre amb el fet d'escriure. Sí, el que passa és que ara ja fa
Aquest dia és el 7è curs que faig reducció de jornada. Faig només mitja jornada a l'escola, perquè la docència també és molt exigent i llavors fer jornada sencera i intentar escriure hauria d'anar a un ritme molt més lent, no? I com que la intenció és professionalitzar-ho al màxim, doncs la combinació que he trobat és aquesta. Fer mitja a l'escola i una sencera escrivint, quasi. De fet, la següent pregunta que t'anava a fer era quantes hores té el teu dia, perquè he vist que en els darrers anys has anat gairebé a llibre per any, en alguns anys fins i tot 2 llibres, algun coescrit, però pensava com s'organitza una jornada laboral i una jornada dedicada a la literatura. Soc una mica hiperactiva, perquè m'agrada fer moltíssimes coses. I la segona és, ara tinc els fills ja una mica grans, al principi tenia els fills petits i havia de fer una mica com podia, i ara ja tinc una llibertat professional que en altre moment l'hagués pogut tenir, però és el plantejament que et fas tu. Jo el meu plantejament, ells ocupaven un espai molt important i portava un ritme més lent. Ara els fills ja fan la seva i són grans, llavors puc portar un ritme més intens, però a més hi dedico moltíssimes hores. A vegades quan et pregunten quan es tarda a fer una hora? Dic, home, això és de com quan tardaràs a pujar a la muntanya? A veure, comença a caminar? Doncs això és una mica el mateix. Si dediques 8 hores al dia o 6 hores, no és el mateix que dedicar-n'hi 2 al cap de setmana. Jo els darrers temps he fet maratons de 6, 7, 8 hores, fins i tot dies 9 a l'ordinador. I algun estiu he treballat tot l'estiu, dissabtes, diumenges i tot. Vull dir, he dedicat moltes hores els darrers temps. És per això que, clar, el resultat, la quantitat és més que si tu fas més esporàdicament. Sí. On està escrit? Perquè l'any passat, crec que era que va ser la Sònia Casas que va guanyar el Sí, la Sònia. La Sònia em deia, aquest llibre està escrit amb uns racons de Granollers perquè m'enduia el portàtil, em posava allà, em concentrava i ho deixava anar. Tu on escrius? Jo no, jo fa molt temps que sóc l'ocupa de l'Altell a casa meva. Sóc l'ocupa de l'Altell perquè a casa a dalt tenim un Altell que jo vaig ocupar, abans era de tots i ara ja és el meu Altell, i a mi em va molt bé estar allà, sempre allà al mateix lloc, perquè tinc tots els llibres que he demanat de préstec interbibliotecari, si tinc planos, que si tinc una línia del temps que m'he fet en paper, si tinc 1000 coses, no? Llavors em va molt bé tenir aquest espai, que a més no cal que ho recollis cada vegada, perquè quan queda la part de dalt, si baixes i puges és com, estàs allà però no hi estàs. I a mi em va molt bé, i per això quan faig la columna al 9-9 es diu El dietari de l'ocupa de l'Altell, perquè l'ocupa de l'Altell sóc jo. Aquest llibre es va presentar la setmana passada aquí a Caldes, precisament aquí sota, a la sala de les cuines. On més es podrà seguir la teva presentació? Doncs ara aquesta setmana, però bueno, continua, el dia 4 seré a Girona, després vaig a Calonja, i a l'estiu una mica s'atura, perquè l'estiu la gent està més per platja i per descansar i per vacances, però al setembre ja comencem forts altra vegada amb la Setmana del Llibre Català i ja torna a començar la roda de presentacions. I ja en tens algun de nou d'engegat, mentre aquest? En tinc un a l'Obrador acabat, que és una juvenil, que no sé quan sortirà. Aquesta està acabada. I llavors tinc idees ja per propers projectes. Em resisteixo a començar a fer res perquè ara tinc tanta feina que no em dona la vida. Però també has de gaudir d'aquest món. I vull fer-me el propòsit de dir, atura un moment i gaudeix d'això, perquè a més són moltes les coses, no? Però és tant el vici d'escriure a diari que el teu cap continua rumiant projectes, ara això podria fer allò, l'altre, no sé. Bueno, suposo que és una manera d'anar preparant el camp per quan arribi el moment de sembrar, no? De dir, ara ja hi he donat moltes voltes i de totes aquestes idees que rumiava, aquesta és la que em fa més el pes. Suposo que a Caldes ara t'hi sents com a casa, no? Després d'aquesta immersió. Ara encara tinc més ganes de venir-hi perquè, clar, és tantes les hores que passes llegint i aprofundint en el tema que a vegades ja he vingut i m'he passejat, però si una cosa ha acabat quedant més coixa, m'hi hagués estat moltes més hores caminant. I
d'alguna manera, ara és la part que em ve més de gust de dir, venir-hi sense presses, caminar-hi, passejar-hi, i això. Això és el que més de gust em ve en aquest moment. Et deixarem que ho facis de seguida, perquè hem exhaurit el temps d'aquesta conversa. Tot un plaer descobrir aquest llibre. Esperem que tinguis molts encerts presentant-lo i et seguirem. Tanquem l'entrevista com fem sempre, que és fent una foto. Ja que tinc.